Sí a una ciutat més justa, on l'èxit arribi a tothom. Sí a la igualtat d'oportunitats. Digues que sí. Sí a la gent honesta i pencaire. Sí a decidir el nostre model de ciutat. Sí a la Barcelona de la innovació i el talent. Sí a posar Barcelona al capdavant del procés per la independència. Sí a un turisme que no ens deixi ressaca. Sí a un ajuntament transparent on la corrupció no estigui a cap lloc. Sí a unes rondes per les persones. Sí a ser capital amb veu pròpia a Europa. Sí a una feina i un sou digne. Sí a les botigues de barri. Sí a un plan urgente contra la pobreza. Sí a una ciutat que compti amb els més grans. Sí al salari mínim de ciutat. Sí a una cultura a l'abast de tothom. Sí a una Barcelona, capital d'un nou país. Aquests dies molta gent us dirà que no, que aposteu pel no, que voteu a la contra, el vot de la por. Ni cas. Nosaltres endavant, en positiu, perquè necessitem una ciutat on hi hagi justícia social, una ciutat oberta, una ciutat neta en tots els sentits. Això és el que volem. Així que el 24 de maig, tu, que ets una persona del sí, nosaltres, que som la gent del sí, farem que Barcelona digui un gran sí. El 24 de maig, vota Alfred Bosch, l'alcalde del sí.